Hola, molt bon dia a tots i a totes. En aquest vídeo parlarem una mica sobre l'islam i com el nom l'indica, el títol del vídeo l'indica. Mirarem una mica això que està relacionat amb l'islam. Islam, com sabeu, o que no sabeu, a la millor, és una cosa, una gran mentira, és la gran mentira, una plàgia de tot un sistema, de totes unes pràctiques que existien en la zona aràbica, en la zona del Golfo Aràbica i aràbic. I llavors que van inventar aquest cult, van inventar aquesta religió únicament amb el propòsit de imponer-se, de poder dirigir o de poder governar. I allò ho van fer l'Abbasies. L'Abbasies van estar al poder, van estar a poder més de cinc segles. És en aquest moment que van venir fins a Espanya, com sabeu, I en aquest vídeo hem de parlar una mica, perquè si preneu islam, el que és islam, els musulmans, el més de 90% no saben el contingut dels seus llibres. Per què? Hi ha un problema. El problema és que només aquest culte, aquesta religió, n'hi ha 60.000, més de 60.000 llibres. Llibres que parlen de les lleis, de l'organització, de lo que és islam, què s'ha de fer i què no s'ha de fer. I tot això us indica que això no ve d'un Déu, no ve de Déu. Això ve d'una gent que són criminals, que volien dominar, que volien fer reinar. M'enteneu? Perquè 60.000 llibres, això és perquè ningú entengui res. Perquè, i si preneu el Corà, si preneu el Corà, només el Corà té 4.035 llibres que interpreten el mateix Corà. Al mateix Corà n'hi ha 4.035 llibres que l'interpreta. Això, i després us diran que és un llibre de Déu. Com que un llibre de Déu? Un llibre de Déu que no es sap interpretar, que no es sap explicar, perquè si tu mandes, tu envies un llibre i aquest llibre el fiques a la llibreria, però que qualsevol que el compri no el pot comprar, no es pot entendre. Qualsevol persona que el compri no es pot entendre. Això és un autor? No, això és que no es pot entendre. Per què tenen aquest 4.035 interpretacions, llibres, que interpreten? Això el tenen perquè és una plàgia, és una mentira, és una gran mentira. Ho han col·leccionat unes mentides per tot arreu i ho han col·leccionat i han format aquest llibre que llamen, que ens han presentat com Corà. Ho enteneu? I llavors, si prenem qualsevol versicle, verso d'aquest llibre, del Corà, veureu que això no hi ha coherència, no hi ha res sentit, no hi ha res que tingui sentit. I quan ho llegeixes, us diran que el Corà, l'islam, és per tota la humanitat, però si jo m'ho llegeixo traduït en el meu idioma, no entenc res, per què? Si és per tot el món, s'hauria de poder entendre. Si Déu no sap llegir millor l'idioma en el qual ha d'enviar el seu llibre, s'ha equivocat. No és Déu. Llavors no és Déu. Perquè si prenem l'anglès, un llibre escrit en anglès, traduït en qualsevol idioma del món, tothom pot entendre. Ningú
necessite, ningú necessite una interpretació, ningú. Ningú. Vale? I em diran que la Constitució també hi ha unes lleis orgàniques, hi ha unes tal, i que tot això expliquen i que el Corà també és així. No, és no. Quan jo agafo un article de qualsevol article de la Constitució, quan jo ho llegeixo i entenc una cosa, ha de ser així. I llavors, la interpretació jurídica que se n'estan fent, d'aquest article, per d'això, sempre acaba concordant. Però amb el Corà no. Perquè jo puc llegir blanc i m'ho diran que és negre. I puc llegir groc, em diran que és vermell. Puc llegir home, em diran que no, és dona. Això és el contrari, que no és com allò de la Constitució, que jo penso que això vol dir, no, que és el contrari, et diu totalment el contrari, no et diu el mateix. I llavors, aquí mirarem com ho he dit en el títol, que la Trinitat Islàmica en Islam és la ignorància. Per què? Perquè el 90%, com ho he dit abans, el 90% dels seus adeptes no saben el que hi ha a dintre dels llibres. Perquè són més de 60.000 llibres. Més de 60.000 llibres que ningú pot... No, és impossible. I llavors, l'únic Corà, que és el centre de tot, només aquest, té 4.035 llibres que l'interpreten. Perquè, i no és que l'interpreten en un altre idioma, no, en àrabe. En àrab. Ho fan en àrab. Llavors, i l'altre factor... Més del 84% no entenen l'idioma en el qual està el llibre. Perquè més del 84% no entenen àrab. I això ajuda a Islam que la gent es quedi en la ignorància. Per què? Perquè si 84% no saben el que diuen, perquè si et paren a resar, per exemple, prenem a resar, et diran que resar és una invocació, és una demanda que estàs fent. Tu estàs fent una demanda, una invocació, en un idioma que tu no entens. Imagina que jo em diuen que puc anar a un banc xinès a demanar diners. I jo no parlo xino. I els del banc tampoc parlen un altre idioma. Em diuen que jo hi vagi demanar el crèdit que vull i que m'ho donaran. Dic, vale. I llavors m'ensenyen, m'ho fan en escrit, una llista, un paper, com el que he de dir i tot això. I m'ho ensenyen com ho he de llegir. I agafo aquest paper i me'n vaig al banc. I em fico a recitar això que em surt, això que m'han dit del paper davant del banquer que està davant meu. On fico a recitar allò que tot allò que m'han dit, com ho he de fer, com el que he de fer, el que he de dir, perquè em donin el crèdit. Si em fico a recitar això, el 90% de lo que diré no ho entendrà. El banquer no entendrà el 90% perquè no és el meu idioma i no parlo l'idioma. Perquè pot ser que jo no sigui, per exemple, que jo no he nascut català. Jo he tingut català, ho he estudiat, ho he aprengut. No, ho he aprengut. Perquè pot aprendre un idioma sense estudiar-ho. I jo he après el català sense haver estudiat ni un sol dia, ni una sola hora. Mai he estudiat el català.
I parlo 12 idiomes. 12. 12. I no són totes que he estudiat. He estudiat algunes, per exemple, l'àrab l'he estudiat, he estudiat el francès, he estudiat l'anglès, he estudiat l'alemany, ja està. Ja està. Els altres, les altres idiomes, mai ho he estudiat res. El portuguès i l'italià, mai ho he estudiat, jo ho parlo. Per què? Perquè entenc l'espanyol, el francès i el català. Al mig d'aquests, pues, ja només que facis una mica de pràctica, ja ho entendràs tot. Ja ho entendràs tot i sabràs parlar. I llavors, que pots no ser d'aquest idioma, no haver nascut en aquesta zona on es parla aquest idioma. Però tu, si només has après una cosa en lectura i que te fiques a recitar, el 90% del que dius no és correcte gramaticalment. La pronunciació i el que dius, ningú t'entendrà res. Preveu. N'hi ha molts latinoamericans que venen a Espanya i que són espanyols, parlen espanyols, però els espanyols, n'hi ha espanyols que no els entenen, quan parlen. O molts immigrants que estan a Espanya, quan parlen espanyol no ho enteneu, i estan parlant, però no ho enteneu, els espanyols. Això és, imagineu, ara, ells ja hi són, ja estan vivint allà, ja s'han adaptat una mica, ja saben una mica allà. Per exemple, els immigrants ja han après l'espanyol allà, o el català allà. Però un que s'ha ficat, que li han donat un paper per recitar, i que t'hi fiques a recitar davant un banquer perquè et doni un crèdit, no t'entendrà el 90%, el 99% del que dius. No ho entendrà. I pues passa el mateix amb els musulmans, quan estan resant. Quan estan resant, estan parlant en àrabe. I no parlen àrabe. Això és estúpid. Això és estúpid. Només un idiot fa això. I tu estàs resant en àrabe. I tu no parles àrabe. No entens àrabe. No saps el que estàs dient. Quan veieu una persona al carrer que parla sol, penseu que us digueu que aquest també ja està senglat. Aquest també ja està senglat. Aquest també ja està sonat. Ja s'ha tornat boig. Pues és el mateix. És el mateix. N'hi ha més d'un milliard de persones, de mil milions de persones, que no entenen l'àrabe. Que no ho entenen. I són musulmans. I et fiquen 5 vegades al dia a parlar en un idioma que no saben el que diuen. No saben res. Això és... Pot existir una ignorància més que això? Impossible. Impossible. I t'han dit que això que tu estàs dient és una demanda, és una invocació que estàs fent. Això és gran mentira. És una gran mentira. És mentira, això. Això no pot ser. No és possible, això. I el segon són mentides. El segon va amb l'altre. Farem un altre vídeo on parlarem de les mentides i que ja veureu algunes en aquest... I l'engany. Perquè tot està fet, tot està fet per el poder. Per poder dirigir, per poder governar. I llavors ja mirarem alguns versículos que em direu que si això, en tant que persona, tu com persona del cicle del 2023, pots acceptar això, que es digui que això ve de Déu. Tots aquests versículos que veuran, això que veuran, dos S vol dir sura, o sigui, capítol. La V baixa vol dir el versículo, el verso.
Llavors, ja... Això ja ho podem, fer captura... Captura i... Anar-ho a buscar en el... En el Corà, perquè no... Per no allargar massa el vídeo. Llavors, ja començarem, per exemple, al 50... Al sura 58, verso 22, que diu lo següent. Capítol 52, capítol 58, vers 22. I diu que no es pot trobar cap creient a Allah, o sigui, cap musulman, no es pot trobar cap musulman que estimi o tingui afecció, o sigui, sentiments, amor, es parla aquí es parla d'amor, waddu, en àrabe, i diu que no n'hi ha cap musulman que tingui amor, afecció, que estimi o que ama a un altre que no sigui musulman. Això? Veu? Això és mentira, no? Això és mentira. Això està provat que és mentira. N'hi ha molts musulmans, molts, que estan en parella amb gent que no són musulmans. N'hi ha molts musulmans que estan sortint amb gent que no són musulmans. Hi ha molts musulmans que són amics amb no musulmans. N'hi ha molts musulmans que estan compartint i tot això amb no musulmans. Entonces, aquest versícul que es diu que us diguin que això ve de Déu, doncs Allah s'ha equivocat. Allah s'ha equivocat o ha mentit. Jo dic que ha mentit. I diu, perquè veieu que això va molt lluny de qualsevol persona. O sigui, aquí no es pot dir, no hi ha és que. Perquè hi diu, ni tan sol que sigui el seu pare, la teva mare, els teus fills, els teus germans o germanes, o gent de la teva comunitat. O sigui, si jo sóc no musulmà, jo ara, per exemple, em diuen, jo he sigut musulmà, ara tinc 52 anys. Ho faré al mes de desembre. I no tinc cap problema amb el meu pare. No tinc cap problema amb els meus germans. Però amb la que em vaig casar durant 27 anys, els seus pares, perquè jo he deixat l'islam, els seus pares la van obligar de divorciar-se de mi. Els seus pares la van obligar de divorciar-se de mi. I què van fer? I com que sabeu que a l'islam n'hi ha... Podeu fer el matrimoni, anar a fer un paper, certificat de matrimoni, el que vulgueu. Islam, no, això no ho té en compte. Islam només té en compte el que diu el Corà, el que diu la religió. Llavors, hi ha un acte religiós que es farà, un acte religiós que es farà. Aquest acte es farà per celebrar el matrimoni. I sense això no hi ha matrimoni. Amb això hi ha matrimoni. I què n'han fet? Llavors han pronunciat el divorç, han pronunciat el divorç religiós. Llavors a partir d'aquest moment ja no és la meva dona. I com que ella es vol quedar, musulmana, pues, va marxar de casa meva. Però l'administratiu i tot l'altre no s'ha fet res. Ja no és la meva dona. 27 anys més tard.
Ho veieu? Això és possible, això? Això és possible? Això ve de Déu o una imposició humana? Això és una imposició humana, perquè fixen-s'hi, Déu no pot res, aquest Allà no pot res contra mi. Però són la gent que s'han... Fixen-se, són la gent que han ficat els seus pares, han fet pressió sobre la seva filla per marxar-se de casa meva. Ho enteneu, això? Això no és... Això és Déu que ho ha fet? Ah, no. M'equivoco i dic Déu. Allà. És Allà que ho ha fet, perquè Allà no és Déu. Ja farem un altre vídeo. Allà no és Déu. Allà és una estàtua que existeix en... que existia en la península àràbica. I llavors, aquí diu... Ni tan sol que sigui el teu pare no tindràs. O sigui, si tu tens un fills, si el teu pare ja no són musulmans, deixen l'islam, ja no els estimaràs. I si ets el fill i no ets musulman, ja no et estimaran. Això és mentira, perquè jo, el meu pare, els meus pares m'estimen, els meus germans, tot això que diu aquí, menys la meva parella, i això no surt aquí. Lo de la parella no surt en aquest versícul, perquè, i que no em diguin que no, ho estic fabricant, anem a mirar això a dins del Corà, que no em diguin que ho estic fabricant. Mireu, aquí no, de moment no hi ha en català, no hi ha en català això, no tinc cap aplicació de la traducció del Corà en català, no la tinc, si existeix no la tinc encara. Llavors el que tinc aquí està en espanyol, i com que tot català sap llegir espanyol, doncs em serveix. No encontraràs a gent, no encontraràs a gent que cregui a Allà i en l'últim dia, o sigui, quan aquesta suposta, quan la gent morin i la gent es ressuscitaran, es ficaran davant Allà, per no sé què. Que tingui carinyo a quins s'oponen a Allà i al seu missatge. El seu missatge. Ho veu? Ho veieu? Ni tan sol que siguin els seus pares, els seus fills, els seus germans o gent de la seva tribu, de les seves comunitats. Ho enteneu? Això no ho he fabricat jo, això. Continuem. El Corà, repte a matar, no, això no, ah, sí, repte a matar per la causa d'Allà, i a matar a tot aquell que no sigui musulman, fins que Islam sigui l'única religió d'Allà. La única religió en la terra. Anem a veure això. I hem dit que és el 2190, 190 i pico, 190, creu, 191. Matar-les donde d'ells. No, este también lo Julio Cortés. ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? Contra quien combatan con vosotros, con vosotros. Y matar donde deis con ellos. Aquí, Moisés, o ven aquí, o podeu anar a llegir, perquè aquest utilitza un idioma que no... un llenguatge, unes paraules que no... Això és el que diu allà.
que això és lo que hauria d'anar fins al 93, fins al 93, un segon, anem al 93, contra, combatit contra ells, fins que no quedi de aportar po. Això, mireu. Fem una cosa, seleccionem això, aquesta part d'aquí, que és la part d'àrabe, perquè no sé el que està dient aquest imbècil, Seleccionem això, i ho traduïm en català. Ho traduïm en català, vale? I lluitar contra ells fins que no hi hagi més disputa i la religió sigui la única religió, la traducció no és bona, sigui la única religió sigui d'Allah. Allah, là on fique Déu, Allah. Ho veuen? Lluitar contra ells fins que es quedi, només que es quedi la religió, només que es quedi Islam com religió. Això és el que diu, això és el que diu en àrab. Llavors, diu al 216, diu de incita, Allah incita al combat, de barallar-se contra la resta de la humanitat, o sigui, contra els que no són musulmans. Això ho podeu veure també al 244. I a 3 del 153, no, del 158, 7 al 158, Allah insta a la violència i de matar per ell. Com, o sigui, diu als musulmans que maten per ell. I al 489 promociona també la criminalitat, o sigui, això que veieu, la criminalitat, això ve del Coran, de dintre. I diu de no agafar, de l'altra banda diu de no estimar, de no tenir afició, de no tenir amor, que no es pot trobar cap musulmà que tingui amor. I aquí m'ho torna a dir, que no agafi cap com amic. Là, aquí ja ens ho especifica. No es tracta d'un amor, no, d'amic. Només amic o aliat, o col·laboració, o treballar junts, o fer tot això. Això, la sura 4, vers 89. Ok? I al 104, els que no hi diu, això també és dividir per regnar, i diu els que no són musulmans són enemics jurats dels musulmans. Tota persona que no sigui musulmà és un enemic jurat dels musulmans. El 5, que és molt violent, el 5 és la sura la més violent del Coran, diu la 5 és la 9 i la 9, la 5 i la sura 5 i la sura 9 són les dues les més violents. Diu el càstig per al que fan la guerra contra Déu i el seu missatger, i s'esforcen, bueno, això no m'interessa, el seu càstig, o sigui, el seu càstig, el que sigui, no, per exemple, jo que estic parlant, estic denunciant aquesta corrupció, estic denunciant aquesta mentira, el meu càstig és que em matin. I jo no estic fent guerra amb ningú, estic mostrant el que diu el Corà i estic mostrant les mentides. I el meu càstig és que em maten o que em crucifien o que em tallin els mans i els peus oposats. I és el que fa la banda terrorista. És el que fan les bandes terroristes islàmiques. Vale? Això, aquest no cal anar-lo a mirar, ho podeu, si voleu, crec que el tinc aquí.
crec que el tinc aquí. Aquí. 5. 533. Aquí. Ho veieu? Retribution a quienes hacen la guerra a Allah y a su enviado. I seran a... seran la retribution. Su retribució és que siguin matats. Sin piedad. Que sean muertos sin piedad. Matar sin piedad. ¿Lo veo? Pues seguimos. Al 8 del seu vers 12 fins al 17 és aquests els terroristes els fan el que diu aquí, aquesta part. El mateix repeteix tres vegades i ja teniu la referència. Això que fan, a cada vegada que hi ha un acte terrorista i la gent surten al carrer amb uns humans, diuen que no, això no és islam, això és terrorisme, això no és l'islam, s'ha de diferenciar. Com s'ha de diferenciar si és el Corà qui ho diu? Tots els musulmans, el primer acte és el Corà. Si és el Corà qui ho diu i fan el que diu el Corà, no, és musulmà, és islam. I el 5-9 diu de matar els no musulmans siguin on siguin, de buscar-los on siguin, de capturar-los, de assetjar-los de qualsevol manera, emboscada per matar-los. I això, anem a mirar aquest versículo també, que és el 9-5. Cuando haya transcurrido los meses sagrados, matad a los asociadores donde quiera que los encontráis, capturarles, todo eso, como podeu mirar. Yo, aquest tío utiliza un español de verdad, un castellà que ningú fa servir. Ningú s'ha servit. Del segle XX o XXI ningú fa servir aquestes expressions. Quines expressions idiotes són aquestes? Continuem. No ho podeu llegir si ho enteneu. Continuem. Aquí hi diu, com veieu, i el més famós és on Allah prohibeix de barrejar-los, que els musulmans i els no musulmans no s'han de barrejar. I tots els musulmans que coneixeu, sobretot els que venen en Àfrica i en Àsia, a part del... Inclús tots, quan preneu Dubai, quan feu allà una enquesta dels que estan allà, els que volen marxar, el 90% diran que volen marxar. Tots els musulmans volen marxar de la terra islàmica. Per què? Perquè per aquest rígid Coran, perquè aquest violent Coran que està fet com llei orgànica o llei que diuen xaria per dirigir. Tots volen marxar. I per anar on? En països de gent que no són musulmans. I tots els musulmans volen anar a barrejar-se amb els que no són musulmans. I el Corà ho prohibeix. El 29, Allah mana també a matar, això, el 29, anem a mirar aquest 29,
a 29, combatit, perquè aquí hi diu Hattel. Hattel vol dir pegar a matar. No només de combat, no només de lluitar, de pegar per matar. Això és el que vol dir aquesta paraula. ¿Vale? Y estén haciendo eso, eso parle de los cristianos y al judaísmo, no sé cómo se dice eso. Al judaísmo. Y aquí aquel versículo recomana, insta als musulmans de matar als cristians i als jueus. Això és, això. Això. Continuem. I al seu 24, al seu del mateix, veieu, del mateix d'això, diu atacar els que no són creients, no musulmans, al seu voltant. Lluitar amb el seu veí, amb el seu veí. O sigui, tu ets musulmà, el Corà el que et diu, que tu has de mirar al teu voltant, tots els que no són musulmans, d'atacar-los, de lluitar contra ells, tots. I anem a mirar això. Anem a mirar què mos tradueix aquest Julio Cortés. I prefereixo aquest Julio Cortés perquè hi ha un altre, que es llama Ser Isa García. És un mentirós compulsiu. El que tradueix no té res a veure. És que no s'apropa ni al 35% ni al 35% de lo que diu la part àrabe. Perquè s'inventa coses per amagar tot el que és dolent, tot el que és violent, tot el que és criminalitat. Ho amaga tot. I aquí veiem el següent. Diu, 121, combatir contra los infieles que tengáis cerca. Ho veieu? O que os encuentren duro. No, diu, a part d'això, a part de combatir-los, que el Corà els insta de ser durs amb els no musulmans, de no sorriure a cap no musulman, a cap de no sorriure, i que si es troben, de pegar-los. Si es troben de pegar-los i de no tenir pietat amb els no musulmans, de pegar qualsevol al teu voltant, al teu veïns. O sigui, el Corà va, primer, ho hem vist més a dalt. Primer, entra en la teva família i diu que si el teu pare o el teu fill o la teva mare o els teus germans deixen Islam, que no los parlis, que no hi hagi relació entre tu i ells. I aquí ja mos diu, que si són els teus veïns, de pegar-los, o a més a més, de pegar-los, de ni tan sols somriure amb ells, de no parlar amb ells, que si us trobeu, de fotre els hòsties. És el que mos diu aquí. Mireu, seleccionem la part d'àrabe, perquè aquest Cortés... Anem a traduir. El que heu cregut, lluitar contra els infidels que hi ha al teu costat. Ho enteneu? Lluitar. I que us trobin, o que us trobin en tu duresa, i que te trobin, i que trobin en tu duresa. O sigui, ho veieu? O sigui, que els infidels, els no musulmans,
que trobin els musulmans molt durs, molt severs. I saps que Allah està junts amb el, està amb els justos. Ho veieu? No, amb els justos no. O sigui, aquí vol dir Allah està amb els... perdó. Està amb els... amb els musulmans. En una paraula. Ho veieu? Anem. Seguim. Ja estem al final. El 47.4, Allah insta els musulmans de golpear, de golpejar el colze a tot aquell que no són, que no siguin musulmans. O sigui, que si tu et trobes un... Enteneu per què la gent van degollant la gent? Els musulmans van degollant la gent? Això ve del Corà. Diu que si te'n colpeges. Anem a mirar aquest sura també, eh? 47.4. Cuando sostengan después un encuentro con los infideles, descargados los golpes, no. Anem a agafar aquest part d'aquí, perquè, mare meva, Venga, anem. Per tant, quan us trobeu amb els incrèduls, copeu-los al colls fins que els vagi oprimit. Després, entrenyeu els a lligams. Després, o vosaltres... miren, és lo que he dit aquí, ¿vale? És lo que he dit aquí. O sigui, insta, ho veieu, no? Insta a golpejar els musulmans, els no musulmans, al colls. Els que no creien. Ho veieu? I l'última. Promociona la... És el que hem llegit al primer. Estimats, com heu vist, això no pot venir d'un Déu. Això no pot venir de Déu. Això ve de gent criminals que volien formar, perquè hi havia els romans que ja tenien el cristianisme i el judaïsme estava, i que tot aquest hi havia en la zona, i llavors ells, el poder, els governants, volien formar una religió per als àrabs. I per tant, la millor, l'única manera era de dir aquestes coses en nom d'Allah, de Déu, perquè els àrabs els hi aportin ajuda i col·laboració i en definitiva que ells poguessin governar. Això és tot. Res més que això. I com que això els van funcionar a la zona, en la zona d'on estaven, en Iraq i tot això, Iraq, Síria i tot això, van anar cap a Àsia i cap a Àfrica. Arribant a Àfrica no van tindre resistència i van posar fins a quasi gairebé als Pirineus. En Catalunya ja sabeu que n'hi ha molts pobles que estan en àrabes, els noms dels pobles estan en àrabe, que ja ho sabeu. I això hi van estar segles allà.
Llavors, per tant, tot això us indica que era per governar. Això no ve de cap déu. Això no ve de cap déu. Això, sisplau. I per tant, us convido a abonar-vos, a compartir, a fer comentaris, que respondré a tots, i a estimar amb el pus, vale? I amb tot això us dic a la pròxima, i ja veurem si podem continuar fent vídeos en català o deixem estar. Tot dependrà d'això, perquè jo, com us he dit, parlo tots els idiomes i tinc més audiència en francès i en àrabe, i faig més vídeos en francès i en àrabe que no pas als altres idiomes. I també ja faré, en alemany, perquè també allà n'hi ha molts, en turcs i tot això, que segurament són també musulmans, que estan tot enganyats. Per tant, fins a la pròxima. Moltes gràcies.